Bon dia, Helena. Doncs sí, avui hem vingut aquí a Begues per veure una casa bioclimàtica construïda amb palla i amb altres materials naturals. Ara la palla potser encara no es veu, però us l'ensenyaré de seguida. I el fet de venir just ara, que la casa està en obra, ens permetrà veure quins són aquests materials. Avui farem una visita d'obra i per això m'acompanya l'arquitecte d'aquesta casa, l'Arnau Bujons. Bon dia. Hola, bon dia. Especial aquest projecte. Doncs bé, aquesta és una casa d'alta eficiència energètica, però amb criteris de salut, i aquí hem cuidat molt els materials, la proveniència dels materials, els materials que estem utilitzant. A veure, comencem la visita, perquè una de les coses que més em sobta d'aquesta casa, si només a veure-la, és que està com aixecada del terra, està totalment aïllada del terra. Aquí hi havia la voluntat de no tocar massa la topografia existent i gastar el mínim de formigó possible. Aleshores vam fer simplement uns daus de formigó i la resta s'aixeca i ja comencem amb materials més agradables com la fusta. La fusta no li agrada la humitat, per tant doncs l'aixequem i això ens estalvia ja un munt de problemes. A més, ara som a la cara sud d'aquesta casa, que és on veig que hi ha més finestres. Suposo que això és perquè entri més calor a l'hivern. Sí, clar, nosaltres treballem amb el disseny bioclimàtic per maximitzar l'energia que captem durant l'hivern, que és a la façana sud, i minimitzar-la a l'estiu, que no ens entri la radiació solar. Aleshores, l'estratègia que tenim aquí és aquest voladiu, que fa que quan a l'hivern ens entra tot el sol que va més baix i a l'estiu, en canvi, no entra gens a casa. Això és la calefacció d'aquesta casa, principalment, diguem-ne. No necessitarà gaire més, segurament. Podem entrar dins per veure com és? Sí, sí. Sí? Aquí veig, de moment la palla encara no l'he vist, però sí que veig aquest revestiment, s'intueix una miqueta de palla. Això és un revestiment de calç, que també diferencia les cases que veuràs pel voltant, doncs no fem servir el ciment, i l'avantatge que té és que és transpirable i també és un sumidero de CO2. Això és el revestiment de l'exterior, però el que veig aquí d'interior és que també s'està fent servir materials naturals per fer el revestiment. Bon dia, per cert. Bon dia. Sí, aquí hem fet servir, per fora hem fet servir calç i per l'interior estem fent servir argila, arena i palla, no? Argila, arena i això és palla, palla triturada. Això, quan ho barregem amb aigua, fem un morter d'aquest estil, que és el que apliquem a les parets. Això dona massa tèrmica, si la palla ens donava un gran aïllament tèrmic, això ens dona massa tèrmica i ens regula la humitat. I allà podeu veure l'única part que encara queda de la palla visible de la casa, que és la finestra de veritat, que li diem, no? Per explicar que realment està feta. És pels incrèduls i també perquè la palla sempre ha d'anar revestida, no? Per temes de foc, etc. Però aquesta palla com ens l'hem d'imaginar? Com a bales de palla, directament? Sí, són bales de palla sencera, ficada en aquest cas dintre d'una estructura i un mur de 35 centímetres que ens dona un aïllament passiu. Una de les coses que també sobta d'aquesta casa són els pilars, l'estructura amb què està feta, perquè són, vaja, directament troncs. Sí, això són troncs de la pròpia finca. Quan vam fer la casa vam haver de tallar uns pins i llavors amb lluna menguant, mentre fèiem el projecte, ja vam tallar aquests pins, els vam seleccionar i vam dissenyar l'estructura amb aquests propis troncs per uns artesans del Montseny que ens van fer uns encaixos tradicionals també. Hi ha dues preguntes obligades que t'he de fer. Una és que moltes vegades pensem en palla i foc. Està solucionat això? Sí, tenim assajos que duren més de 120 minuts per un tema de falta d'oxigen perquè estan compactades i pel revestiment, com et deia. I pel que fa al preu, aquesta és una casa més barata, més cara? I el preu, hi ha el mite de que són molt barates i en realitat el preu és bastant similar o en algun cas pot ser fins i tot major, però són cases d'alta eficiència energètica, si les comparéssim amb les mateixes prestacions serien més barates i d'aquí 10 anys aquesta casa serà més barata que la veïna perquè en aquesta casa no gastaran calefacció ni pràcticament aire condicionat. Sobretot que l'empremta de CO2 que hauran deixat haurà estat mínima, mínima. L'anàlisi del cicle de vida d'aquesta casa és pràcticament negatiu, diguem-ne. No, en procés de fabricació, en vida útil i després en demolició. Tot torna a terra. Ara veig que li falta poquet per acabar, o relativament poc. Podem tornar quan acabi per veure com s'hi està, en una casa de palla. Estarem encantats i així podreu veure també el confort i la calidesa que tenen aquestes cases. Doncs ja sabeu, d'aquí un temps tornarem aquí per veure com és una casa de palla ja del tot acabada. Gràcies, Arnau. Fins la propera. Vinga, moltes gràcies. Adéu.